Per fer-ho planer, direm que la seva moció malda per arrabassar competències a Mossos i reforçar el paper de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional Espanyola en territori català. Tenen tant afany de desproveir d'atribucions al nostre cos policial propi que fins i tot en un dels acords el volen fer renunciar a competències que no li han set oficialment delegades, les que afecten a matèria d'estrangeria. No passin ànsia. No hi ha pas perill que l'estat espanyol traspassi ni delegui competències efectives a la Generalitat en matèria de control de fronteres. Han quedat desorientats pel fum que Junts fa temps que ven a la premsa? No hi han de patir gens. Junts té un problema, ho diuen les enquestes, i ja que no incideixen a Ripoll han de fer veure que tenen incidència al govern de Madrid. El senyor Batet comença a semblar el virrei, tant presumir de despatxar a la capital del reino. El cas és que fins i tot en el supòsit que el Congrés i el Senat oblidessin momentàniament la seva catalanofòbia i ho aprovessin, el Constitucional, que mai no té amnèsia, ho tombaria. No podem renunciar a competències que no tenim i que Espanya ja s'assegurarà que no tinguem. Han volgut aplicar el principi de prudència i curar-se amb salut, però volen dir que n'han fet un gra massa? El títol de la moció era la lluita contra el crim organitzat, però en el text amb prou feines en parlen. Nosaltres sí que ho volem fer. No només ha augmentat la criminalitat, també la violència que l'acompanya. Les màfies que operen a Catalunya provenen de cultures que menyspreen el valor de la vida humana. Són un focus de violència pel que no estàvem preparats. Els grups i organitzacions criminals organitzats per nacionalitats se saben impunes i armats fins les dents operen despreocupadament al cim de Catalunya, convertida ara ja en centraleta d'organitzacions criminals vinculades al món de la droga. Es disparen el cultiu de marihuana i la fabricació de drogues sintètiques. Saben que no tenim prou efectius per combatre'ls i que hi ha bones comunicacions per distribuir el verí cap a tota Europa. Disposen d'armament militar contra el qual no hi ha res a fer ni amb les armilles antibales d'abans ni amb les d'ara. La I+D de Catalunya ha quedat reduïda a màfies estrangeres tallant droga dins els polígons. La riquesa multicultural es ven a bossetes. Sort en tenim de la policia local i dels Mossos d'Esquadra i la CUP, en comptes de dar gràcies, els hi vol llançar pedres. Precisament l'altre dia, a Girona, on governa la CUP, casualment, i en el transcurs d'una manifestació suposadament feminista, es van llançar objectes punxants contra la policia. Una sergent de la policia local va rebre l'impacte d'un d'aquests objectes i va resultar ferida. Suposo que a la CUP ja li està bé i fins i tot potser ho aplaudeix. A nosaltres no ens està bé i no ho aplaudim. Ho condemnem i ho condemnem enèrgicament i des d'aquí li desitgem que es recuperi el més aviat possible. El dia que a qualsevol copaire li robin el moneder, l'empaitin pel carrer o l'agredeixen, a qui trucarà? Als Mossos d'Esquadra o a l'imam de Salt?